Hola, veus, la Generalitat alerta d'un increment insostenible dels contagis de coronavirus entre els joves de 15 i 29 anys del Segrià i els demana responsabilitat. Tot i que des de Salut preveuen que els contagis continuïn creixent, es descarta el confinament domiciliari i es mantindrà el confinament perimetral de la comarca. Pel que fa als brots a la demarcació de Lleida, s'eleven a una vintena, entre ells 2 noves empreses hortofructícoles del Segrià. A més d'aquests brots, Salut també ha confirmat un brot al cap de Rambla Ferran amb 5 professionals afectats, un altre a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de la ciutat de Lleida amb almenys 6 policies infectats i també almenys un contagiat a l'Associació de Discapacitats Aremi, també a la ciutat de Lleida. Fins aquest divendres 10 de juliol hi ha 84 persones hospitalitzades per Covid-19, el doble que a començaments de setmana, i 11 a les UCI. La majoria de pacients ingressats són homes menors de 60 anys i la meitat del total són menors de 50 anys. En l'últim balanç, la comarca del Segrià ha registrat 280 nous positius de Covid-19 i ja són 2.974 des de l'inici de la pandèmia. Des que es va decretar el confinament perimetral a la comarca, s'han registrat un total de 500 nous positius. Pel que fa a la província, s'han confirmat 360 nous contagis, amb el que ja són un total de 5.003 infectats. La xifra de defuncions es manté en 242 i les altes són 1.371, 10 més que dijous. El Departament de Salut ha informat que instal·larà una nova carpa al costat del CAP de Prat de la Riba per possibles pacients de coronavirus. L'objectiu és que actuï com la carpa instal·lada a l'Hospital Arnau de Vilanova com a sala d'espera de possibles contactes del virus. A més, s'habilitarà el pavelló 11 de setembre per acollir pacients abans de donar-los l'alta. I també el pavelló de Torres de Segre acollirà casos lleus i asimptomàtics de Covid-19 a principis de la setmana vinent. A aquests equipaments també se suma una tercera planta de l'Arnau de Vilanova que està preparat per rebre pacients.